Bon dia. Abans de preguntar-li sempre el partit de divendres, recull una miqueta més de sensacions de la setmana passada, amb fred, revisionant el partit, valorant tot el que va passar a Andorra, amb el cos tècnic, quines valoracions i quines conclusions n'heu tret al llarg de la setmana del partit de divendres? Bueno, una mica el que ja vaig extreure una mica a l'acabar el partit, no? Hi ha dos o tres punts molt, molt claus, no? I un és el nostre inici de partit, que és molt fluix, no? Amb poca energia, poc desig, i amb una pista com l'Andorra doncs no t'ho pots permetre. I un altre, doncs el tema arbitral, que jo crec que ja n'he parlat suficient, no? Que crec que sí que va ser un factor que va condicionar i indignar-nos, no? I un cop revises el partit, doncs ho segueixo pensant, no? I, bueno, i òbviament hi ha moltes coses a millorar d'aspectes del joc, però bueno, això ja entra dintre la normalitat de qualsevol partit. Sobre aquest inici de partit que parles, no sé si al llarg de la setmana ho heu comentat amb els jugadors, perquè és estrany, no és habitual veure els jugadors amb aquest inici de partit tan estrany. S'ha parlat dins del vestidor d'aquest principi de confinament entre l'Andorra? No n'hem parlat, perquè jo crec que tothom ni som conscients, no? Segurament, a mesura que es vagi aproximant el partit de Guipúzcoa, anirem fent-li més èmfasi, no?, en què hem de sortir bé, no? Però tots sabem que la nostra sortida del partit va ser molt tova, amb poca energia, i tots tenim moltes ganes de corregir-ho, no? Perquè sabem que ens va lastrar quasi tota la resta de partit, i sabem que pues, has de competir els 40 minuts al màxim, no? És cert que pues, ells també s'hi suma que estan molt, molt encertats i nosaltres molt desencertats, no? Però sí que és cert que ens va faltar un punt d'energia. Volia preguntar per anar seguint com va l'adaptació dels nous. Bé, de moment pues, estem intentant no col·lapsar amb molta informació, no? Però sí que és cert que pues, el Brais ens és, no? És un jugador intel·ligent i està agafant molt ràpid molts mecanismes. És obvi que encara li falta acabar d'agafar moltes coses, però està sent un jugador que està agafant les coses molt ràpid i ens està ajudant, sobretot de cara als entrenaments, ara ens està ajudant moltíssim, no? I esperem pues, que amb més temps, no? Pues, sigui capaç d'ajudar molt a l'equip. I els altres, pues, bueno, amb la dinàmica d'anar incorporant coses i anar millorant els petits detalls, estem en una molt bona línia. Parlaves del Brais Gerard, ha arribat el transfer, el temps ja per divendres? Sí, en principi sí, ja ha arribat tota la documentació i en principi el divendres ja podré jugar. Aprofito la pregunta de l'Aleix. Estem a dimecres, el partit és divendres, situació física de la plantilla, estat dels jugadors, com estan els físics? Bueno, és una mica més complicada aquesta setmana, no? Tenim pues el Juani ahir va patir un esguins al peu i bueno, una mica l'evolució marcarà si estarà disponible o no. El Fabio va estar amb una grip, no? I porta, pues, tampoc va poder entrenar ahir. El Jaume ressenteix una mica del turmell. Bueno, aquesta setmana hem començat la setmana amb una mica de problemes físics, no? Però bueno, estem treballant per als que arribem al divendres, arribar la millor manera possible i quan hi falta un pues hem de suplir-lo entre tots. No, bueno, aquí hi ha una comunicació interna entre tots, no? Entre els metges, fisioterapeutes, no? El preparador físic, el propi jugador, no? I bueno, i ara mateix pues, hem d'avaluar, no? Si és bo forçar ara o no, perquè el mes de desembre són 6 partits, no? I llavors, pues, a vegades, si ara el forcem, potser el perdem molt pel que ve, i llavors hem de trobar també aquell punt de sensacions que té cadascú, no? I analitzar-ho bé, i bueno, la veritat és que córrer risc no en correrem cap, no? Nosaltres sabem que la temporada és llarga i que ara ve un mes molt important i que hem de tindre el màxim de jugadors preparats per afrontar un gran turmalet de partits. Agafant tot el que dius, ja en final partit de divendres, està sent una setmana d'entrenaments difícil, complicat, o està sent una setmana que de moment està transcorrent en certa normalitat, tot i aquests jugadors que dius que tenen aquestes lesions, aquestes molèsties físiques, com estan en aquesta setmana? No, la setmana d'entrenaments està sent molt bona, no? És obvi que pues,
ahir a l'entrenament, quan el Juani es fa mal, no? I tenim el Fabio malalt, no? Pues el fet de no tindre bases a l'equip, pues, clar que et fa, no?, moure posicions i canviar coses, no? Però bueno, estem acostumats, no? Hem estat la pretemporada sense pivots, ara pues, estem, l'equip treballa bé, té un bon hàbit de treball, els entrenaments són bons i res, en quant a dinàmica, pues, és cert que pues, hi ha aquests canvis, no? Però tenim la sort de comptar amb jugadors vinculats, no? Tenim pues, l'Àlex Codonyer, que a més és un nano molt jove que juga de base amb l'Alpicat i amb nosaltres entrena al nivell dels altres i està entrenant molt bé i tenim la sort aquesta, no?, que ens podem anar adaptant a les situacions i, bueno, si la setmana fos dolenta d'entrenaments ho diria, no? L'únic que és això, pues, que quan vas amb tres jugadors, no?, perquè el Jaume en algun moment també pot fer de base, no?, quan vas amb tres jugadors de la mateixa posició una mica tocats, pues sí, t'has de readaptar, no?, i és una mica diferent, però l'equip té bon hàbit de treball. Un Guipúzcoa molt perillós, molt bo, no? Crec que ells han renovat 7 jugadors de la temporada anterior, no? Han fitxat 4 jugadors d'un nivell altíssim, no? Bueno, m'espero un rival molt difícil, no? Que jugui bé, que estan ben entrenats, bueno, que tenen molt clar els focus on han de moure la pilota, fiquen els jugadors a la posició on es senten còmodes i estic convençut que serà un partit molt difícil, molt, molt complicat, però bueno, també més que pensar en el Guipúzcoa, no? Ara penso molt en nosaltres també, i sé que si nosaltres som capaços de cometre pocs errors, estar ben centrats i tindre clar, no?, pues on és el punt que hem de... No? Jo crec que un dels punts claus a millorar respecte al partit d'Andorra és el tema del rebot, no? Pues si millorem en aquests aspectes, jo crec que també nosaltres som un equip molt perillós i pot ser un molt bon partit, no? I esperem que amb l'ajuda de la gent, no?, aquí sigui una olla a pressió i puguem sumar una nova victòria.